La Barça TV. As your heart, I'll be with you, but in pain now. 'Cause this thing is I'm with you, but not in you, in the place I should be. Primer va ser als carrers de Rosario, a l'Argentina, amb la pilota que li va regalar la Cèlia, la seva àvia materna. Després, als camps de futbol del barri, amb l'equip infantil del Club Grandoli. I més endavant, a les categories inferiors del Newell's Old Boys. Un menut Lionel Andrés Messi feia exhibicions amb una pilota enganxada al peu. La seva àvia ho tenia clar. El nen jugaria a futbol. Superava els rivals un rere l'altre i deixava bocabadats tots els assistents. Quan Leo tot just tenia 13 anys, va creuar l'Atlàntic per venir a provar sort a Barcelona. Bueno, yo llegué, jugaba en Newell y bueno, me vieron de allá y me trajeron a hacer una prueba de 15 días. Tuve 15 días aquí probando y me volví para Argentina y al mes siguiente me llamaron que había quedado y que vuelva. Bueno, y ahí empecé todo, fue a partir de infantiles. El Barça va decidir pagar-li un tractament amb hormones de creixement que ningú li costejava a l'Argentina. Aquelles injeccions no només el van ajudar a créixer, també li van inocular l'ADN blaugrana. Em van comentar que hi havia un nen que era infantil A, però bueno, que entraríem a l'infantil B perquè bueno, venia de fora, venia d'Argentina, era molt petit físicament i bueno, que entraríem amb nosaltres i que faríem molts partits durant la setmana fins que arribés el tema dels papers i pogués començar a jugar a partits oficials. Aquell nen escanyolit d'1,40 m d'alçada era talent pur. Havia fet meravelles a l'Argentina i podia explotar al Barça. El club blaugrana, al costat de nens tan bons com ell, aprendria a posar el seu talent innat al servei de l'equip. I això, que els inicis no van ser fàcils. Després d'esperar molt temps perquè arribessin tot el tema per poder fer la fitxa, el segon partit de Lliga va tenir una entrada molt forta just al costat de la banqueta nostra i aquella temporada ja per mi ja es va acabar. Una lesió al turmell va ser el primer entrebanc en la carrera de Leo al Barça. Primera lliçó per a ell. Si conduïa molt la pilota, corria el risc de rebre les trompades dels defenses rivals. Leo havia de canviar la seva concepció del joc. El camí més ràpid per ell era aquest, l'agafava ell i sí, potser amb 2 o 3 companys es donava una mica de suport i arribava. I si ho feia sol, ho feia sol. O sigui, això no és cap impediment. Després, dintre dels partits oficials, ja entres en una dinàmica que saps que per raons d'equip rival que tapen bé la sortida teva o per lo que sigui, et vas apoyant amb jugadors companys i vas puixant. A més, aquí al Barça, que tenim molts bons jugadors, crec que tot això l'ha facilitat una mica el desgast físic o mental que podia ser en un altre lloc, que hauria tingut que fer més feina, més risc de lesions, perquè aquí, clar, tots els jugadors són bons, o sigui que les patades dels rivals s'han de repartir entre tots. A la temporada següent van ser uns problemes burocràtics amb el seu transfer els que van limitar la participació de Leo amb el cadet B. Cuando me enteré que no podía jugar por los papeles, muy amargado, ¿no? Porque tenía una ilusión grande, empezar el torneo con los compañeros, todo, y luego cuando volví a jugar ya de nuevo, pero ya quedan pocas fechas, pero bueno, hay que aprovechar lo que queda y los torneos amistosos, todo, para agarrar ritmo para la temporada que viene. Home, és un nen molt tranquil, molt callat i no se veu molt, ara més, però allò no se veia molt quines eren les seves expressions, no? Però sí que és veritat que el xaval, clar, veia jugar els companys i se veia com mig trist, la veritat, no? Però entrenava espectacular. Finalment, al gener del 2002, Messi pot començar a competir sense cap més ensurt.
Sí, la temporada pasada he jugado un partido y a los pocos minutos me he lesionado y ahora he vuelto y muy contento. Sí, me falta resistencia, velocidad, sí, me canso de vez en cuando. A ells li encantava jugar d'enganxe, com tots els argentins. Nosaltres el posàvem més d'extrema esquerra, pel nostre sistema ens anava més bé. Ell sempre tenia una certa tendència d'anar allà entre línies, que és on jo crec que ell verdaderament li agrada molt, perquè allà sap que si fa dos regates ja està de cara a porteria. A Messi li agradava jugar d'enllaç perquè el seu ídol només podia ser un. Sí, a mí como todo argentino, Maradona. Maradona, ¿no? Como todos los argentinos. ¿No gusta un día jugar allí en algún estadio? Sí, me gustaría jugar algún día con la selección argentina, sería un sueño. De mica en mica, els somnis s'han fet realitat, però aquell any, amb el cadet B, va ser històric. Ha sigut l'única vegada que un B ha guanyat amb un Barça espanyol. Aquella lliga se'l que vam acabar 7 punts per davant de l'A de l'Espanyol. I això no havia passat mai. Normalment sempre guanyava la lliga a l'A de l'Espanyol i l'altre grup a l'A del Barça. Sí, un montón, porque quedar por arriba del Español KTA es una ilusión muy grande. Segons els tècnics, aquell noi tímid i educat tenia un guant a la cama esquerra. Era reservat fora del camp, però la seva expressió canviava dins del terreny de joc. L'estil del Barça li anava com anell al dit. El futbol base del Barça té un estil únic i que això dona moltes més facilitats als jugadors tècnics. Potser en un altre club proper o en un altre club espanyol, Iniesta, Xavi, Messi, per les seves característiques físiques, potser no haguessin jugat. Perquè si vol un jugador molt fort, que no sé què, no sé quantos, potser no podrien estar jugant. Podria haver passat això, com ha passat amb alguns jugadors. I read your mind and I understand. Maybe the plans we made somehow got off the track. Maybe so, or we just forgot to plan if it's true. Bueno, el primer recuerdo que yo tengo de él es un chico muy joven, muy pequeño de estatura, con mucho pelo, con mucha melena, muy callado, muy formal. Aquesta va ser la primera impressió de l'Àlex Garcia, l'únic tècnic del futbol base blaugrana que va tenir Messi una temporada sencera. Va ser la temporada 2002-2003. Fue un año muy bueno, fue una jornada muy buena donde se ganó Liga, Campeonato de Cataluña, Campeonato de España, con jugadores como Cesc, Piqué, el mismo Leo, Víctor Vázquez, Mar Valiente, Frank Songo, o sea, una jornada muy buena de fútbol base donde la mayoría están ahora en equipos de élite. Tots ells formen part de la generació del 87, però què aportava Messi en aquell equip? Hombre, él destacaba sobre todo en el desborde, en el 1 contra 1, se marchaba con una facilidad tremenda, hacía muchos goles porque pisaba muchas veces, estaba continuamente pisando área y sí que destacaba, pero al igual que lo hacían otros, O sea, igual que Víctor Vázquez, Gerard o el mismísimo Cesc, era de ese elenco de 4 o 5 jugadores donde se les veía diferente al resto, ¿no? Y lo veías en el primer balón que tocava Leo, ja se notava que era un jugador diferent. De gols en feia molts i algun partit n'havia arribat a marcar 5. Ell, però, mantenia el seu discurs. Bueno, bien, jugamos bien, desde el primer minuto jugamos bien, tocando rápido y por suerte pudimos meter goles rápido y ya pudimos abrir el partido. Bien, marcamos 5 goles y espero seguir marcando más y nada. És clar que la progressió més espectacular de Leo dins del futbol base del Barça es va produir la temporada 2003-2004 i en un temps rècord, Messi va jugar amb el Juvenil B, Juvenil A, Barça C, Barça B i va arribar a debutar amb el primer equip en un partit amistós. A l'inici d'aquella temporada, Leo va fer 16 anys i va firmar el seu primer contracte professional. Y bueno, hace una semana atrás me llamaron y me dijeron que me iban a hacer profesional y que tenía que firmar. Y la verdad que una alegría enorme. L'havíem vist entrenar, l'havíem vist jugar amb el juvenil i creiem que ens podia portar coses a nosaltres i així va ser, no? Nosaltres en aquell moment estàvem passant dificultats perquè la tercera divisió és una categoria complicada, perquè érem nanos molt joves i ja et dic, era un any que la categoria era forta i ell doncs va venir, ens va portar aire fresc i
i la veritat ens va ajudar molt com a equip i individualment. Un gol amb el juvenil B, 21 gols amb el juvenil A, 5 gols amb el Barça C en 8 partits jugats i 5 partits disputats amb el Barça B. Aquest va ser el balanç de Leo. Pujava i baixava d'equip sense dir ni piu. Sens dubte, un exemple per a tots. Jo crec que li agrada tant el futbol que era difícil que ell tingués un no per ningú. A més, recordo que inclús ell se n'anava a vegades amb els seus companys, que eren els del juvenil B, quan hi havia partits, quan ell no jugava amb altres equips que no coincidien horaris, se n'anava i estava a les xerrades del juvenil B, o sigui que era una persona identificada molt amb el club, amb el futbol, i que li agrada molt el futbol, i això també ha fet que sigui el gran jugador que és. Aquell any, el Barça C ocupava la part baixa de la classificació, fins que va arribar Messi per reactivar-lo. Jo diria que tenia una marxa més, no? Que anava... O sigui, si hi havia com a màxim la quinta, doncs ell podia posar la sexta. I això feia que a vegades fos imparable. I amb nosaltres ens va ajudar molt en el sentit aquest que teníem un jugador que podia ser determinant, i ho va ser-ho durant crec que va estar amb nosaltres 8 o 9 partits que va estar amb nosaltres, que ens va donar un plus, i això va fer que, evidentment que ell sol no hagués pogut fer res, però que també els seus companys, amb l'ajuda d'ells, el nano se sentís fort, se sentís protegit, i ens aportés aquest plus que ens va donar més estabilitat a l'equip. Van ser pocs partits perquè Pere Gratacós també el volia al seu equip. Messi només tenia 16 anys, però a ningú li importava l'edat. Vaig veure que era un jugador extraordinari, excel·lent, que feia les coses molt fàcil. Les coses difícils vaig veure que les feia fàcils, que això és les coses, els talents. Els talents són aquestes persones diferents que fan les coses difícils fàcils. I ell ho feia, i a més reiterativament, no allò que li havia sortit per sort, sinó que va fer-ho, i em va agradar. Vaig estar precisament seguint-el molt més rato del que hagués volgut, perquè estàvem preparant, en aquest cas els ajudants, el terreny de joc per poder entrenar, i va estar sensacional. I quan l'Arseni m'ha dit, Pere, tens raó, aquest jugador ha d'estar amb nosaltres perquè fa virgueries, i em vàrem decidir veure quina seria la seva planificació per poder arribar a nosaltres el més aviat possible. Dit i fet, Messi va començar a entrenar amb el Barça B. Se li va preparar un pla especial perquè pogués jugar amb un mínim de garanties. Físicament no aportava res nou, era un jugador petitet, escanyolit, vull dir, li faltava encara desenvolupar molt, sobretot el tema de les cames, perquè treballava molt la potència i la velocitat. Era una persona que havia treballat encara també la resistència, era normal, però era una persona que quan tenia la pilota als peus ens aportava una competitivitat dins l'equip tremenda. I no era el mateix la pilota quan la tenia Messi que quan la tenien altres jugadors. I això feia que els mateixos jugadors del meu equip, en aquest cas del Barça B, quan veien aquest jugador que tenia 16 anys, pràcticament tenia 16 anys, que feia aquestes coses, doncs ells volguessin imitar-lo moltes coses. I això va crear molta competència dins l'equip, va ser positiu. Després de treballar de valent, sobretot l'aspecte físic, l'argentí semblava preparat per debutar amb el B. Però abans d'aquest debut amb el filial, el destí li tenia preparada una sorpresa. Dimarts hi estàvem a baix amb Fran Rijkaard, perquè ens reuníem cada dimarts, pràcticament dimarts i dimecres, parlàvem una mica del futbol base, de quin era l'equip, dels possibles jugadors, i recordo que aquella setmana nosaltres teníem partit a Novelda. Havíem d'anar a jugar a Novelda, partit de competició, i el primer equip havia de fer la inauguració de l'estadi de Santes del Loporto, i em diu, Pere, ho sento molt, però aquest cap de setmana tinc aquest partit i necessitaria alguns jugadors. I bé, doncs mira, per aquesta posició pots agafar aquest, per aquesta pots agafar aquest, i quan acaba dic, bé, hi ha dos jugadors que estan entrenant a nosaltres, que és l'Oriol i el Neo Messi, i també crec que seria bo que te'ls emportessis. I em diu l'Oriol i el Messi, dic, sí, porta'ls estigues a nosaltres, diu, quina posició juga? Dic, mira, el Messi està jugant qualsevol posició del camp, i a partir d'aquí, doncs, la setmana que ve, quan ens tornem a reunir, en parlem a veure com t'ha anat. Diu, vale, perfecte, ja me sembla correcte. Diu, ja en parlarem. Nosaltres vam anar a jugar a Novelda, vàrem empatar 2-2, recordo, i ells van jugar que van perdre 2-0. Ens trobem el dimarts, parlem de com havien anat les coses, el nostre equip, el seu equip, i al final parlàvem del Barça i no deia res, i al final dic, bé, dic, míster, i el Leo què? Diu, el Leo què? I en Messi què? Diu, mira, Pere, un jugador que en 16 minuts, perquè només va jugar 16 minuts, surti al camp, li facin un penal,
li crea una situació de gol clara i sigui el millor jugador, vol dir que aquest jugador és per nosaltres. A mí me lo dijo mi padre el jueves de la noche. Le había avisado Colomé a él que a lo mejor me subían, me llevaban a Oporto, pero aún no era seguro. Y después le avisaron que le confirmó que ya era seguro y él me avisó el jueves de la noche. Yo no le dije nada a nadie, ellos se enteraron después cuando lo vieron en el periódico, pero yo no le conté nada a nadie. No me esperaba una cosa así, pero bueno, se dio y lo pude disfrutar. Ya se me cumplió mi sueño, espero que más adelante pueda seguir jugando en el primer equipo. A partir d'aquell dia, Messi va començar a entrenar un dia a la setmana amb el primer equip. Després en van ser 2, més endavant 3, i al final resulta que entrenava més dies amb el primer equip que amb el filial. Això sí, els caps de setmana jugava amb el Barça B. I li dic, doncs mira, diumenge, això era dimarts, i dic, diumenge jugaràs. I es va quedar una mica aturat, no? Diu, míter, ja vull jugar. Digo, sí, jugaràs diumenge. Dic, i tranquil, no et preocupis. Dic, tu has de jugar com estàs entrenant ara. Ara crec que ja estàs al nivell com et veig entrenar, al mateix nivell dels altres jugadors, físics sobretot, que és el nivell que me provocava més, perquè l'altre sé que està superior, i a partir d'aquí tu jugues i a veure què passa. I dic, i no et preocupis. I vaig dir, no et preocupis. Dic, tu jugues el primer partit, i no et preocupis res més que de jugar a pilota, i de jugar i disfrutar. Que jugues bé? Perfecte. Que no jugues bé? Cap problema. El diumenge torna a jugar. El segon diumenge torna a jugar. El segon diumenge tornarà a jugar i de la mateixa manera. Perfectament, juga i disfruta. Que no jugues bé? No passa res. Tornarà a jugar el tercer diumenge. I així fins a 4 diumenges. A partir del quart diumenge. Nosaltres, si no hem vist que hi ha una progressió del primer diumenge al quart diumenge, tornaràs a la tercera divisió. I si a partir del quart diumenge tu hem vist que has fet aquesta progressió de qualitat, seguiràs amb nosaltres. Bé, primer partit no marca, segon partit no marca, tercer partit no marca, un jugador que estava habituat amb les seves categories a jugar, passejar i marcar de 3, 4, 2, 5 gols cada partit, i això li creava una mica d'angoixa. I el quart partit, recordo, va jugar, va ser el millor de l'equip, va marcar un gol, i com va acabar ens vàrem abraçar, perquè ja només mirant-nos ens vàrem entendre que ell es quedaria amb el Barça B. I Messi va fer amb el B el mateix que havia fet abans amb el C, i anteriorment amb el juvenil A i el B, i el cadet A i el cadet B, i en els seus 2 partits amb l'infantil B. En definitiva, allò que ja apuntaba a la Argentina. Bueno, yo creo que Leo, los que lo hemos visto en el fútbol base, es el mismo jugador que el que está en el primer equipo. Evidentemente ha evolucionado, tanto físicamente como tácticamente y algo de técnica, pero el prototipo de jugador o las jugadas que él hacía, que hace ahora en el primer equipo, es la que realizaba en el fútbol base. O sea, muy dinámico, muy participativo, con mucho desborde. L'escola i l'estil del Barça l'han ajudat a convertir-se en el millor jugador del món. Els companys, els tècnics, el club, la ciutat, la família, tot l'entorn de Messi l'ha impregnat de la filosofia Barça. Però ell, als 13 anys, ja va començar a injectar-se l'ADN blaugrana. Recuerda mi nombre, Leo Messi. Pots estar tranquil, Leo. El teu nom ningú l'oblidarà mai. Ja forma part de la història del Barça i del futbol mundial. I hear the things you say. I read your mind and I understand. Baby, the plans we made somehow got off the track. Maybe so, or we just forgot to plan. If it's true, I don't mind. There's a million other things that keep me up at night.